l'équipage, à passager, à la médaille, la stèle et la machine de pain. Allez, passarem molt bé. Aquí sí, Emma, que hi haurà moltes coses per a jugar. Hi ha dos parts. Qué bajada es más larga. Aquí sí, chiquitinas, mira qué grande. Per pintar-les demà i no us perdeu aquest vídeo perquè demà estarem pintant pedres amb l'Emma i unes amigues de les nens, de la Mireia, l'Estela i la Maxi Cuepa. Ara ho posarem a la bicicleta. Per què no anem a l'altre parc? Que segur que hi ha un tobogan i us podeu tirar. Ja les tenim preparades al cotxet i la Mireia està jugant amb el seu ocell lila que li vam regalar pel seu aniversari i ara anirem a l'altre parc. Bueno, ahora miren al barco aquel que es...
Sí. Va, pues ara farem una sala de massatges. En el parc, una sala de massatges, us estareu preguntant? Sí, a que sí, Emma? Sí, Emma li farà massatges a la carta. Jo li faré massatges a la màquina i anirem canviant. Mireu, és tan petitona que li tinc que fer així. Ui, que s'ha de fer-te el boquí. Bueno, ara jugarem amb les anelles de colors i ens anirem despedint de tots els nens i nenes que ens estan mirant. Ui, ella, no et pots assentar? Ui, és que aquestes dues tenen sort. Doncs mira, la Carla i l'Estela, que són les que aguanten drets. Si no us voleu perdre cap dels nostres vídeos,